Em dic Roger Fillet, soc banquer i em vaig graduar de l'Escola Andorrana de Batxillerat el 2014 i formo part de la 18a promoció. Tenir molt bones amistats, havent-ho passat molt bé, però sincerament també un cert període d'estrès a l'hora de decidir cap a on volem encarar el nostre futur professional. La veritat és que vam estudiar força, ens ho vam treballar, però tot i així vam poder, arribar al nostre objectiu, que era entrar a la universitat on volíem. És la capacitat de treball, la capacitat d'esforç, i no només pels coneixements adquirits, sinó també per la capacitat de raonar, d'argumentar, d'estructurar el meu pensament, més enllà també dels coneixements tècnics, per exemple, a nivell de matemàtiques, que sí que vaig poder aprofitar molt durant la meva carrera universitària i que també estic fent servir a dia d'avui en la meva professió. Un dels grans punts a favor que tinc a favor de l'escola andorrana és els idiomes. La veritat és que vam sortir d'aquí parlant 4 idiomes correntment, català, castellà, francès i anglès, i aquest és un dels punts que pel dia de demà, tant per la vida professional com per la vida personal, més m'han servit amb diferència. Així com també totes les amistats i companys que a dia d'avui encara estem en contacte. Recordo un comentari de text en francès d'un poema, L'Expiation, de Victor Hugo, que ni jo ni el meu company i amic ens agradava la poesia i ens va costar la vida treure aquell comentari de text perquè d'interès ben poc, però ho vam treure a principi de curs, ens ho vam treure de sobre i òbviament ho vam acabar traient. M'agradaria tornar-me a retrobar amb els meus amics amb la innocència que ens caracteritzava en aquell moment, sense saber tot el que sabem ara, i també desconnectar una mica dels problemes de la vida real que podem tenir a dia d'avui, de disfrutar del dia a dia, de continuar volent aprendre, volent créixer, volent passar-ho bé i això principalment.